en el cartell del dia de la província els valors que volem transmetre a tota, a tota la societat. Castelló és una, una terra rica en patrimoni, rica en paisatges, però també rica en, en valors humans, que és el que el dia de la província volem destacar. Hi ha molts exemples a, a seguir que, que necessitem tindre una, una carta de presentació, una, una invitació formal per a poder gaudir d'aixe dia i no podríem trobar millor síntesi d'aixos valors que el que es representa amb esta, amb esta imatge i que ve a, a consolidar una trajectòria en la que que des de la província de Castelló, des del govern provincial, hem apostat clarament per convertir el dia de la província en una gran festa per als castellonens, però sobretot un gran dia per a reivindicar les moltes coses bones que passen en Castelló.